Joan Carles I de Borbó és un corrupte de tal magnitud que ni els propis poders de l'Estat poden ja tapar les seves martingales. Deu haver pispat tants diners que és impossible dissimular el robatori i el mateix Tribunal Suprem espanyol ha hagut d'obrir una investigació. Però tot és una comèdia per mirar de salvar el fill que era, segons diu el diari britànic The Telegraph, el beneficiari del compte corrent on anaven a raure les mordides, com diuen a Mèxic, del seu pare. Si ets fill de corrupte, tens possibilitats d'esdevenir corrupte, però si ets fill de Borbó, corrupte segur. I ara on són aquells catalans que feien cua per besar-li la mà a les recepcions de la Caixa o a Baqueira Baret? Eren polítics, alguns d'ells en actiu, empresaris o intel·lectuals que rendien vassallatge a un vulgar delinqüent. Tots ho sospitaven i molts d'ells ho sabien, però feien els ulls grossos perquè miraven de treure'n profit si es feien alguna foto amb el personatge. Tots ells són còmplices d'una o una altra manera d'aquest Borbó rapinyaire. Per exemple, on és el seu amic Conde de Godó, que li ha fet de palanganero periodístic durant anys i panys i li ha netejat, en definitiva, tota la porqueria. La cosa més detestable que hi ha a Catalunya són els monàrquics, perquè són un avortament polític que només serveixen per vinclar miserablement l'esquena. Malauradament encara en queden. Menyspreem-los, perquè no es mereixen res més.